Hola a tots i benvinguts un dia més al meu canal. Avui, com podeu veure, estic parlant en valencià. El propòsit d'estos vídeos és estendre un poquet més la cultura valenciana, me pareix molt important. Soc una valenciana orgullosíssima. D'estos vídeos pretenc donar a conèixer un poquet més aquelles persones que me seguisquen, que no siguin de València, o persones futures que me vagin a seguir, que sàpiguen un poquet més de lo que és el valencià, de la llengua tan bonica que és el valencià i de lo bonica que és la nostra València. Bueno, primerament, el que tinc que dir és que he estat buscant de veres perquè volia començar esta nova secció en valencià en un tag, en lo típic que tens certes preguntes i vas contestant-les. Me pareix molt guai aquest tipus d'idees, més que res perquè vosaltres també me podeu enviar les vostres respostes, lo que podríeu contestar vosaltres i sobretot pues, en tema, bueno, ja anireu veient les preguntes, però per exemple, jo que sé, n'hi ha una part que parla de música en valencià, m'agradaria moltíssim saber quines cançons en valencià escolteu, molt conèixer el tipus de música en valencià que escolteu, que haguereu contestat, i si voleu fer el tag a Instagram, Facebook o YouTube també podeu etiquetar-me i seré molt feliç de veure les vostres respostes, la veritat. M'he inventat el tag que vaig a fer perquè he buscat tags en valencià i no m'ha... A part de que n'hi havia pocs, el que n'hi havia no me feia. M'enrotlle més i comencen el tag. Bueno, ja anem en les preguntes. En el tag són 10 preguntes molt rapidetes de contestar, per això dic que si voleu fer-ho per Insta i enviar-me o etiquetar-me me faria molt feliç. I anem en les 10 preguntes. La primera seria barri de València on eres. Jo soc del barri d'Aiora, sector Camins al Grau, agrupació del Marítim. No, és conya, soc del barri de València, de la zona d'Aiora, Camins al Grau. Paraula preferida del valencià. La paraula esta, la meva família sap perfectament que és la meva paraula preferida perquè m'encanta, pareix super elegant i super rimbombant esta paraula, i seria la paraula pleitesia. És una paraula que s'utilitza molt quan van a saltar a falleres majors en el que són les falles, en les presentacions de falla i tot això, i és una paraula molt elegant, la pleitesia. Lloc de València on t'agrada passar les hores. Jo, al estar tan prop del riu, el riu me pareix una part impressionant de València, l'esplanadíssima tan gran que tenim de recorregut verd, on se pot fer esport, on pots passar les hores, fer fotos, me pareix una meravella el que tenim en el riu Túria, en el cauce del riu Túria, i la part nova i tot això me pareix impressionant, me pareix increïble. Però la meva part preferida seria la ciutat de les arts i les ciències, perquè a part de que m'està prou prop, és un lloc que pareix totalment tret d'una pel·lícula futurista, preciós, tan blavet, tan blanc. M'agrada moltíssim passar les hores allí. 3 paraules, expressions o frases que digues en valencià molt sovint. Jo he elegit reina mora o rei moro, és algo que encara que estigui parlant de castellà jo ho amolle perquè m'agrada moltíssim. L'altra seria figamolla, que també parlant en castellà ho amolle també, figamolla, i ja està. I l'altra seria, jo crec que com tot el valencià, que a vegades pues, digueu mare de Déu igual que sense que l'altra persona estiga entenent que estiguem dient en valencià, però jo escolliria aquests 3, mare de Déu, figamolla i reina, rei moro. Construcció, edifici preferit de València. Així m'ha costat moltíssim perquè n'hi ha molts llocs de València que me pareixen divinos, increïbles, i destacaria, per exemple, tot el que és la part del casc antic de València. Me pareix meravellós totes les construccions que n'hi ha ahí, perfectament restaurades i que no perden l'essència antiga de València, però jo me vaig a quedar en la Llotja, perquè me pareix un lloc
totalment de pel·lícula, però impressionant les seues columnes de màrmol, tota la història de València reunida en la llotja, me pareix impressionant, increïble. Última cançó que hagis descobert i escoltat o escoltat en valencià. Esta pregunta ve perquè crec que s'està perdent escoltar cançons en valencià. Hi ha molta gent que té molt costum. Jo, per exemple, era molt més joveneta, era molt d'escoltar La Gossa Sorda. Jo crec que tot el món que siga valencià deu d'haver escoltat alguna vegada la cançó que m'has mullat. Però aquestes cançons que vaig a dir a continuació són gràcies a un descobriment que m'ha fet un amic, que des d'ací agraïsc moltíssim el haver-me descobrit aquestes cançons, perquè estic tot el punyetero dia en bucle en aquestes cançons i m'agrada moltíssim escoltar cançons així més en ritmes més moderns, més rotllo trap, no sé, una espècie d'aixina mescla de lo modern i lo que és la música valenciana. M'agrada moltíssim, sobretot m'agrada moltíssim escoltar cantar en valencià, i les dues cançons serien la cançó Coenta de Malifeta. És una cançó molt graciosa d'escoltar, molt xula, molt moderna i m'agrada moltíssim. I l'altra seria Amor i Amistat de Zoo i Pupiles, que Zoo és un grup que també, i Pupiles, que tenen moltes cançons molt xules i modernes, perquè segueixen portant cançons noves, etc. És un grup que està encara en onda de cançons i m'agraden moltíssim aquestes cançons i estic en total i completament bucle. I com ara hem parlat de cançons més modernetes, anem ara a passodobles preferits. Jo he tret dos perquè uno és molt òbvio i si eres valencià i damunt fallero i passo doble té que, si no agrada, transportar molts moments, i l'altre l'ha agafat perquè no és tan comú que agrada a la gent, suposo. No sé, el primer que diré, el passo doble és òbvio, seria València, i el fallero perquè són òbvios, però aquí en fallero no li agrada escoltar València o no li agrada escoltar el fallero. I l'altre que diria, un poc aixinament, és més que aparta de lo que seria lo obvio, sé que el passodoble Aitana és dels meus passodobles preferits, no sé per què, però el passodoble Aitana m'agrada moltíssim la melodia que té, el ritme que té, no sé, me vinc amunt. Plat típic salat preferit. Jo diria que el meu plat preferit valencià salat m'ha costat molt perquè m'agrada moltíssim, per exemple, l'arròs al forn, l'arròs amb fesols i naps, etc. Però si tinguera que elegir, en aquest cas vaig elegir una paella, però si tinguera que elegir un plat seria per a mi l'arròs negre. És una cosa que me flipa. Plat típic dolç valencià. El meu preferit, sense dubte alguno, a part de... la carabassa no l'he tratat com un plat, sinó com una fruta, entonces no vaig a dir això, sinó que he buscat algo més elaborat, entonces seria per a mi els pastisses de boniato, sense ningú dubte. Bueno, ja anem a l'última pregunta, que seria 3 cançons que no poden faltar en una bona verbena valenciana, en la teva opinió. Igual diferiu en la meva opinió. La primera jo crec que és un poc òbvia, perquè cada vegada que en la verbena que la poses, tot el món comença a xillar, a saltar, a tornar-se loco. I seria Todos los días sale el sol de Bongo Botraco. La segona, jo he escollit una, que tot el món escolliria, una de reggaeton antic, i una Remember, la primera, que seria la de tot el món, que tot el món escolliria, seria la de Bongo Botraco, la de Todos los días sale el sol. La segunda de reggaeton antiguo és Noches estrellas de Henry Méndez. I la cançó, les cançons, no sé si vos passarà, però les cançons de reggaeton antic en les verbenes quan sonen són... si estaves cansat i te volies anar a casa, te quedes perquè ha sonat
i la cançó. I jo diria Noche de Estrellas de Henry Méndez i José de Rico. I la tercera que diria que, diguem, es remember, seria Sabor de Amor de Danza Invisible, perquè m'agrada moltíssim aquesta cançó, me puja amunt els ànims i me pose a xillar i a cantar modo karaoke que fem tot el món. Pues això seria. Espero que vos hagi agradat molt, espero que este tipus de secció vos agrade, que feu el tag en mi, me contesteu, que hagueu escollit vosaltres en cada pregunta, m'agradaria moltíssim. Lo dit, si vas a fer un Instagram, etc., per favor, tens el meu Instagram així, me pots etiquetar. I res, moltes gràcies per estar així, per atendre'm, i vos vaig llegint. Ja sabeu, un like que sempre ajuda a seguir fent aquestes coses, encara que estic molt motivada. Però bueno, sempre s'agraeix veure un like. Si no estàs subscrit, subscriu-te i res, moltes gràcies per estar així. I un beset molt fort, molt vegem.